Val. Bona tarda a tothom. Arrenquem la presentació del Quatre Gotes, que és el projecte de podcast que hem fet des de l'Espluga FM Ràdio en coproducció amb la xarxa. Primer de tot, agrair al Museu Terra, a la Fundació Carulla, que ens hagi deixat aquest espai per poder-nos apropar per fer la presentació de tots els nostres continguts, aquests 10 primers capítols que ara explicarem, i també gràcies a totes les institucions que ens han ajudat a que això avui sigui possible, principalment la xarxa com a entitat que ha impulsat a través dels seus projectes de coproducció aquesta iniciativa. Ara donarem pas a la responsable de continguts de la xarxa, la Joana Vallès, però també altres institucions que també ens han ajudat, des del mateix Museu Terra, com el Port de Tarragona, el Consorci d'Aigües de Tarragona i les universitats amb les quals hem comptat, que també a través dels seus departaments de comunicació, com també la Generalitat, doncs també ens han facilitat alguns dels protagonistes d'aquests 10 primers capítols. En qualsevol cas, sense aquesta iniciativa de coproducció avui no seríem aquí, per tant, crec que és important començar per aquí, per això doncs, que la Joana Vallès ens expliqui el paper de la xarxa en aquesta iniciativa de podcast, com també tantes altres que, sobretot des del llançament de la plataforma La Xarxa Més, doncs heu estat impulsant. Joana. Això funciona o crec que sense veu? No, però tinc una veu. Ho gravem? Vale. Doncs bon dia, bona tarda a tots i gràcies per haver vingut. I, escolta, sobretot gràcies a vosaltres per a proposar-nos aquest podcast, d'acord? Perquè, òbviament, si no ens l'haguéssiu proposat, això ara no estaríem aquí. A veure, des de la xarxa vam creure necessari que havíem d'impulsar podcasts des de les ràdios locals i per això vam començar el 23, jo diria, a fer una crida en la qual totes les ràdios doncs, es presentaven projectes. L'any 24, doncs, aquí els companys de l'Espluga van presentar per a mi un dels podcasts més encertats i sobretot en el moment en què estàvem. Recordeu, 24, sequera. Una de les tantes sequeres que hem patit en aquest país, no? I que patirem. Suposo que després el fred ja ens ho explicaran, no? Ens va semblar que aquest era un podcast molt adequat i molt ben pensat. Sí que és veritat, i al meu poble i a altres pobles de Catalunya, que hi ha la dita de sempre ens en recordem de Santa Bàrbara quan plou, no? I aquí doncs, passa una mica el mateix, no? Que ens en recordem de la importància de l'aigua quan no la tenim i quan veiem que cada dia els informatius van apareixent aquells planos i aquelles línies, no? Que et diuen que estan en una situació de risc o anant baixant. Tant de bo, Quatre Gotes, que sortirà ara en un moment que plou i que està plovent i que més o menys els pantans estan bé, el puguem anar rellençant cada vegada que hi hagi una sequera. O sigui, no només heu guanyat o heu aconseguit aquesta coproducció, sinó que amb aquest podcast heu fet una cosa molt important per la societat, que és conscienciar que l'aigua és important sempre. I que el fet de dutxar-te, tirar-te aigua, tancar l'aixeta, ensabonar-te i tornar a obrir, no s'ha de fer d'un mes quan hi ha sequera, sinó que s'ha de fer hivern, estiu, i que la rentadora doncs, l'hauríem de posar plena i no a mitges. Jo crec que Quatre Gotes ho ha aconseguit, és un podcast amè, un podcast que està molt bé, i és una mostra més de que la comunicació local pot parlar, pot conscienciar de temes que afecten a tothom, no? I que la comunicació local és la que viu més de prop la sequera de les rieres o de l'assecament de les nostres fonts, que ens agrada molt gaudir-les, però no tenim en compte que si no plou no regen. Doncs, Joana, moltes gràcies per aquestes paraules, també pel fet d'avui representar la xarxa com a institució, com dèiem, una de les potes importants perquè això avui sigui possible. Gràcies a vosaltres. Doncs us explicaré breument d'on surt aquest projecte, la iniciativa del Quatre Gotes. Com apuntava la Joana, neix en el context de sequera. Nosaltres, per què ho plantegem des de l'Espluga de Francolí? Doncs ho fem com un dels municipis, no sé si més, però com a mínim, que van patir de forma molt greu la sequera, ja des del
2019, abans de tenir una greu riuada, ja estàvem en el context de sequera, amb amenaces de talls, llavors va ploure molt, i l'any següent va ser prou bo. Però a partir de 2021, 2022, 2023, 2024 van ser anys amb molt poca pluja i ens vam trobar que com a habitants del poble doncs, convivíem amb aquesta situació, que per exemple a les nits no teníem aigua, això va ser durant 2 anys, hi havia gent que a casa seva doncs, a la nit no es podia dutxar, o si no ho fèiem amb una garrafa, amb una galleda d'aigua, doncs difícilment tenia aigua a la nit. Aquesta situació, com a emissora municipal i entitat que és l'Espluga Visual, ens porta a plantejar un documental que vam anomenar El poble de l'aigua, on parlem específicament de la situació local, d'aquell context en el qual estàvem vivint, però una vegada fet aquell projecte veiem que la situació que estàvem vivint al poble s'està replicant en altres espais del país, que és una problemàtica que òbviament no és només purament local de la Conca de Barberà i que per tant parlar d'aquesta gestió de l'aigua, de mirar cap al futur, doncs també pot ser una cosa especialment important i necessària perquè a nosaltres la sequera se'ns va acabar quan se'ns va connectar l'aigua de l'Ebre. Llavors, s'ha acabat el problema? Sí o no? Segurament per nosaltres en els actes més petits de la vida quotidiana sí, però darrere d'aquesta connexió doncs, també hi ha altres problemàtiques més mediambientals o altres qüestions com de l'atenció territorial que també es desperta. I això només com un exemple local que podríem extrapolar a molts altres punts del país i per això vam plantejar aquesta iniciativa. Primer, per parlar del que és purament la sequera, però després amb la pantalla passada vam dir doncs, potser que canviem la mirada, no parlem de sequera perquè la gent ara li diu sequera i potser fins a la pròxima no hi vol pensar, sinó parlem de gestió de l'aigua. No? Què hem de fer ara perquè quan vingui la pròxima sequera ens agafi millor? Quines reflexions hem de fer com a societat perquè vivim en un entorn on les sequeres no són ni una novetat ni han passat desapercebudes al llarg de la història. Per tant, intrínsecament a l'entorn mediterrani ens seguirem tenint. I una miqueta aquest és el punt de partida de la nostra sèrie, que anomenem 4 gotes perquè jo a casa, per exemple, sentia aquesta expressió, no? Quan s'esperava que plogués, al final no plovia, només 4 gotes, i això volia dir que aquella aigua tan desitjada al final no acabava arribant. Són 10 capítols de 30 minuts en els quals el que ens centrem és en diversos eixos, intentar explicar amb vectors de l'activitat econòmica, de la societat, com ens afecta l'aigua, és a dir, per què és important i també quines infraestructures hi entren en joc, quins elements, quins canvis hi podem introduir. Llavors, cada capítol té una temàtica concreta i són 30 minuts en els quals nosaltres el que ens plantegem és, tampoc som experts en l'aigua, vull dir, per molt que haguem viscut una sequera, naturalment no som experts, per tant el que hem de fer és donar la paraula a persones que sí que són expertes, persones que viuen molt de prop les problemàtiques, potser no són expertes però pateixen el dia a dia del que és la falta d'aigua, i també anar a buscar aquells projectes que estan treballant justament per aportar solucions, ja sigui per la falta d'aigua o per l'excés d'aigua, que també és la realitat que vivim d'aquests extrems, no? Que quan plou poc o si no plou massa. Llavors, us apunto molt ràpidament alguns dels programes, però tampoc voldríem entrar-hi perquè al final la clau és que ho escolteu. Però comencem en aquest punt de partida. Ens falta l'aigua, és la situació de sequera que hem viscut. Comencem des d'una cuina a l'Espluga de Francolí amb una família que són les 9 de la nit i no poden obrir l'aixeta perquè no hi ha aigua, i a partir d'aquí doncs, en parlem amb el director de l'Agència Catalana de l'Aigua per veure quin és el punt de partida i quines solucions ha traçat la Generalitat a través del Departament de Territori, però que també implica molts d'altres, doncs per poder aconseguir que de cara al 2030 Catalunya estigui millor o com a mínim tingui més eines. I també ens preguntem amb aquesta altra mirada si podem dependre de la pluja també en períodes de sequera. Per exemple, és el que fem reflexionant amb el Toni Mestres, que també és divulgador, i que ell ens explica doncs, com ell a casa seva ha pogut sobreviure només amb l'aigua de pluja també aquests anys de sequera, i sobretot el més important no és l'anècdota sinó les reflexions que ens planteja. Després busquem l'aigua. Comencem amb els saurins, perquè hi ha escepticisme, però a molts ajuntaments, com per exemple el de l'Espluga de Francolí, els han tornat a trucar, no a un, sinó a més d'un, perquè
els intentin buscar pous, i amb ells, però també amb geòlegs, ens enfilem en aquest camí, no? El de si hi ha més aigua disponible o no a Catalunya, d'on la podem treure i quines són les fonts que ens subministraran l'aigua en el futur. El tercer capítol és on hi ha aigua i hi ha vida, i aquí el que volem fer és fixar-nos en el país. El tenim ben enfocat, està ben distribuït territorialment d'acord amb l'aigua. On tenim més aigua, tenim major concentració de població, majors activitats econòmiques, una mica aquestes tensions territorials que causa també l'accés a l'aigua. Els temps de misèria vol mirar enrere, per fer-nos veure, com a mínim, per exemple, nosaltres, que som generacions més joves, que aquesta sequera no és nova, que els nostres avis, els nostres pares, els nostres besavis també van passar situacions així. Intentarem anar a veure si de sequeres pitjors a l'actual, aquesta que hem superat, també n'hem hagut d'afrontar en un passat. No sap ploure és l'altre extrem, el de quan plou massa, i per tant parlem d'inundacions i de catàstrofes. També són habituals, però tampoc estem acostumats o no hi sabem reaccionar prou, potser, no? Perquè no ens agafi tan malament o no faci tan mal. I aquesta és una miqueta també la pregunta que ens plantegem. Agricultura de contrastos, ens fixem en l'agricultura com a sector clau i com a sector que es va tensionar molt fort durant l'època de sequera per les restriccions. Hi va haver la revolta pagesa, no només per aquest motiu, però també era un dels elements del context. I parlem, per exemple, de com millorar la gestió del regadiu. I finalment, els últims 4 capítols, adaptar-se o morir, aquesta vol ser una mirada a l'entorn natural. Per exemple, ens vam trobar quan vam fer el documental aquest que us deia de l'Espluga, que potser no ens vam fixar prou en l'entorn natural. Si tenia prou aigua, l'entorn més proper, només ens vam fixar, ens vam preguntar què podíem fer nosaltres com a humans i com a empreses per tenir aigua, però feta la solució per als pobles i per les ciutats, no s'acaba aquí, perquè darrere de nosaltres també hi ha ecosistemes que necessiten tanta o més l'aigua, i per això és el que ens preguntem. Butxaques que s'eixuguen justament és el cost de la sequera, perquè una de les frases que més m'han repetit és que l'aigua més cara és la que no es té, i darrere aquesta frase intentem explicar justament la importància d'aquestes inversions i de la despesa que provoca el fet de no tenir aigua. El colador vol referir-se a tot el que encara no és prou eficient en la gestió de l'aigua, i finalment l'aigua del futur, que és una mirada al context climàtic que tindrem d'aquí a 25 o 30 o 50 anys, no? Vista la situació actual, quines projeccions podem tenir al futur i com ens hi podem adaptar. Com us deia abans, la clau del nostre programa penso que són els protagonistes, les persones que ens parlen, i haver-ho fet amb primeres les bases del país i també amb gent que toqui molt de prop cada problemàtica, i els podreu trobar en cada un dels capítols. Són una 40 de persones en capítols de 30 minuts, 10 capítols, per tant, és força i prou plural la gent que hi participa. Aquí una mostra, i per acabar-vos d'explicar també el que hi ha al darrere, no? Que ja ho dèiem en començar, les institucions que ho fan possible, o produeix l'Espluga FM Ràdio en coproducció amb la xarxa, col·labora l'Espluga Audiovisual, que és una entitat del poble sense ànim de lucre, de la qual en formem part, i també ha col·laborat en aquesta iniciativa, i amb el suport d'aquestes 3 institucions que també hi han aportat recursos perquè pugui ser possible. Hi ha una part audiovisual que també anirem publicant a través de xarxes socials, a més d'aquests 10 vídeos, d'aquests 10 capítols, i per tant també era una de les potes que volíem cuidar i que també hem tingut finançament per fer-ho. I on ho podeu trobar? Abans també ens hi referíem. La xarxa Més és aquesta plataforma de continguts de la xarxa de comunicació local i de les televisions locals. És on des d'avui ja estan disponibles aquests 10 capítols, i per tant el lloc on els trobareu, i també a través de les xarxes socials, tant de la xarxa com de l'Espluga FM Ràdio, on sortiran aquestes petites píndoles, petits fragments de les entrevistes que hem pogut mantenir. I acabarem aquesta introducció amb un petit resum que vol ser el tràiler del nostre projecte, i per tant una mica el que ja planteja quins són els pensaments o les principals reflexions d'aquests 10 capítols.
Necessitem més recursos, tenim un dèficit estructural i això s'ha demostrat no amb aquesta sequera ja, sinó amb les anteriors que vam tenir ja des de finals dels anys 90, a principis dels 2000. Vam tenir una sequera molt greu l'any 2008 i ara, bé, doncs ara hem pogut, passar de punteta sobre aquesta sequera del 2021, 2020, 2025. No? És molt fàcil parlar de sostenibilitat, però molt difícil assumir les conseqüències. Pràcticament ningú assumeix que hi ha límits de recursos, que a mesura que la població creix, creixen les necessitats, si segueix creixent, arriba un moment en què arribes als límits i aquests límits ja no donen per més. Per tant, has d'acudir cada vegada a recursos més llunyans. Un riu no és només un lloc que porta aigua, sinó que també té tota una funció mediambiental i tota una biodiversitat al voltant que hem de mantindre. Per tant, no podem anar connectant les xarxes com si no passara res. Això no és cert. Un cabal menor arribada de sediments i amb la subsidència dels sediments més la pujada del nivell del mar, doncs el seu enfonsament o que està en risc, com a mínim, el delta tal com el coneixem actualment. Per tant, al Camp de Tarragona i al Baix Penedès hem de mirar de reduir aquesta dependència de l'aigua que ens ve d'uns quants quilòmetres més al sud-oest de Catalunya. Un repte és dotar-se de suficient resiliència com per anul·lar encara més la possibilitat de desabastament. No? Tenir altres recursos, s'està parlant de la dessaladora del Foix, estem parlant d'altres de reutilització per part de les ajuntaments i indústries, que baixaria potser la pressió també de consum dels propis consorciats. Perquè l'hem de portar a centenars de quilòmetres si ens cau una aigua del cel. I la que ens cau del cel a les teulades, per què no l'aprofitem? És més. És que és menys qualitat la que ens cau a la teulada que ens cau a 100 quilòmetres. No, és molt millor la que ens cau a la teulada. I nosaltres ens hem d'anar adaptant, que jo crec que ens anirem adaptant amb això que et dic, amb altres tipus de cultius, es miraran, ja hi ha laboratoris i llocs on es miren llavors que siguin més resistents a la sequera, i tot això jo crec que ens anirem adaptant. Al final el pagès tota la vida s'ha adaptat molt al clima i s'ha anat fent com ha pogut. Potser no ens fa falta regar tant aquells camps si ja tenim una humitat del sòl. Per altra banda, podríem fer una gestió intel·ligent del reg que ens detecti que potser a través d'una canonada s'està perdent aigua per algun motiu. Si no tens aigua és que no tens res, per tant, el que passa que potser mentalment i econòmicament hem de preparar les explotacions per resistir períodes de sequera més intensos que els que havíem conegut fins ara. Situacions favorables a sequera augmenten en el futur. Tots els models apunten a aquesta informació. I les que ens preocupen més són un patró de sequera en el que aquestes sequeres, com l'última que hem experimentat de 3 anys, el que fan és succeir-se de forma successiva, continuada, sense espais intermitjos o anys de normalitat. En diuen supersequeres. Hem d'esperar boscos més secs, més mediterranis i potser en zones més obertes. Segurament dominarà més el matollar en algunes zones que els arbres en aquestes zones més mediterrànies. En un planeta càlid en conjunt es reforça el cicle de l'aigua i plou més, però la dinàmica atmosfèrica està fent que algunes franges latitudinals es veuen afavorides per més precipitació, probablement latituds altes d'ambdós hemisferis i també l'equador, i altres com la nostra, la Mediterrània, amb menys pluja en el futur. Doncs aquest és un tastet del Quatre Gotes, d'aquests 10 primers capítols. Segurament hi ha moltes altres tecles per tocar, molts altres temes que també ens agradaria haver explicat. En aquests 10 primers, com a mínim, apuntem aquests eixos que us hem explicat amb persones que tenen molt a dir. Va ser tot un repte retallar-los, perquè això és el que també sempre hi ha darrere una producció com aquesta, per poder-los encabir tots en 30 minuts, però com us dèiem, un treball del qual n'estem satisfets, la part audiovisual amb el Pau Grinyó, amb el suport del Josep Morató i doncs, amb la producció que en aquest cas he pogut assumir. I
desitjant que us convidi a reflexionar. Nosaltres no volíem alliçonar ningú, no volíem ser uns recomanadors d'hàbits, perquè tampoc som ningú com per explicar què ha de fer cadascú a casa seva, però sí intentar que aquestes preguntes i sobretot les respostes ens convidin a pensar, a reflexionar què podem fer nosaltres o no obviar aquest context climàtic que ens ve i que també forma part de casa nostra i que vindrà molt probablement en el futur. I justament ara cedirem la paraula a l'Alfred Rodríguez Picó, també a la Maria Carme Llasat Botija. Gràcies per ser avui aquí, intentant fer l'exercici que hem fet en el programa, és a dir, de donar-vos la paraula a vosaltres per escoltar-vos i reflexionar. I justament amb una primera pregunta que us llançaré, que és per què ara hem de parlar d'aigua, no? Perquè també ho deia la Joana Vallès anteriorment, estem en una situació en què la pantalla de la sequera ja l'hem passat, plou, els embassaments estan prou plens, de fet avui ha estat un dia de pluja, fins i tot amb amenaça de precipitacions intenses, però per què ara és necessari tenir també aquests debats que plantegem? I amb aquest interrogant i 20 minuts per davant, us cedeixo la paraula. Bé, començo jo, ja que m'has donat el micro, a tu també tens micro per això. És un altre... Molt bé. Bé, la Carme, doncs, esclar, és que estaríem aquí... Quant de temps tenim? Uns 20 minutets. 20 minuts, creus que ho podem fer? Sí, sí. Anem a veure. Doncs mira, per començar diríem que, a veure, som un clima mediterrani i el clima mediterrani ja sabem que és extrem, sempre ho ha sigut. De fet, hi ha un estudi que diu que dels últims 500 anys Catalunya, València o Balears ha patit 250 inundacions, més o menys greus. És a dir, el clima mediterrani és un clima extrem i sempre hi ha hagut sequeres i sempre hi ha hagut aiguats, inundacions, per la que ens trobem, per la presència del mar Mediterrani, per l'orografia, etc. No? El que passa que, a conseqüència de l'escalfament del planeta, en les últimes 2-3 dècades, a partir dels 90 sobretot, que abans també es notava, però sobretot a partir dels 90 i especialment de l'any 2000, doncs aquests fenòmens extrems, siguin sequeres, siguin aiguats, inundacions, danes, abans anomenades gotes fredes, etc., cada cop són més freqüents i més intensos. Per tant, s'estan extremant els fenòmens meteorològics, s'estan augmentant els fenòmens extrems de tots els àmbits, tant de sequeres com de calorades. També podria aparèixer algun any amb una fredurada molt forta, no és impossible, i, per exemple, enguany hi ha hagut un rècord a alguns llocs de Catalunya mai havia pedregat tantes tempestes de pedra, també està augmentant el diàmetre de la pedra, i tot això per què? Perquè l'escalfament del planeta comporta un augment de la temperatura, també de la Mediterrània, i per tant hi ha més energia. Hi ha més energia si es donen les condicions favorables amb entrada d'aire fred per les capes altes. Es troba un mar massa calentet i es formen unes tempestes enormes. l'Havana de l'any passat, a València, doncs va ser això, el mar em sembla que va arribar a Eivissa, va arribar a prop dels 30 graus a Formentera. És clar, es troba aquell mar tropical i es formen aquestes bombes tremendes, no? O el Glòria. El Glòria, us en recordeu? El Glòria el mes de gener del 2020 va ser? Sí, 2020, oi? Sí, 2020. Doncs també es va trobar, malgrat que era el mes de gener, l'aigua del mar està també més càlida del normal i una borrasca situada estancada a l'estret de Gibraltar i Nord d'Àfrica va provocar una llevantada amb rècords a Catalunya. 3 rècords es van enregistrar aquell mes de gener. Mai havia plogut tant en un mes de gener, mai havia fet vent tan continuat, per exemple, entre molts altres llocs a la ciutat de Barcelona, tan fort, i mai s'havia enregistrat al mes de gener, del mes de gener, onades tan altes. Per tant, aquests fenòmens extrems són els que ens preocupen, no? Gràcies, moltes gràcies. Bé,
Bé, la vostra pregunta era per què en aquest moment, no? A part d'aquest tema, no? Que ja comentarem del canvi climàtic, hem de prendre mesures preventives. Això és molt important. I prendre mesures preventives exigeix prendre un temps necessari, ja sigui per preparar la població, ja sigui per fer infraestructures, ja sigui per prendre solucions basades en la natura. Per tant, en aquest moment ens trobem, no hi ha sequera en aquest moment, afortunadament, però hem de prendre decisions, per exemple, de com es pot millorar el reg, no? S'ha parlat fa un moment, doncs, clar, amb el canvi climàtic el que ens trobarem és aquest augment de temperatura augmenta la demanda evaporativa, és a dir, les plantes, els conreus, necessitaran més aigua, tant amb sequera com sense sequera. Si és sequera, doncs molt pitjor encara. Per tant, no podrem prescindir d'aquest regadiu, però sí que l'aigua doncs, és un bé limitat. Per tant, haurem de veure doncs, com es millora el reg, com podem aconseguir que sigui més eficient, quins conreus doncs, potser no fa falta irrigar, i haurem de jugar a tot això a escala no solament de casa nostra, evidentment, sinó a escala de tot el Mediterrani. Sobretot perquè hem de pensar que en el sud del Mediterrani l'aigua serà encara molt més necessària que aquí perquè augmentarà molt la població, augmenten molt les necessitats de recurs hídric. Per tant, nosaltres en aquest moment estem parlant de sequera, però podríem parlar d'inundacions, perquè tothom té al cap les inundacions de l'any passat, les de València, no? Bé, per preparar-nos per si nosaltres tinguéssim unes inundacions com poden ser les de València, necessitem temps. Necessitem desenvolupar programes educatius, programes que arribin a les escoles, que ensenyin als nens, als joves, a les nenes, com hi ha que actuar en cas d'inundació. Les darreres víctimes que van haver, lamentablement, fa poques setmanes, es podien haver salvat perquè va ser un tema de creuar una riera que no es podia creuar. Per tant, necessitem desenvolupar aquests programes i sabem que és molt lent, però necessitem també desenvolupar mesures basades en la natura, diríem, no? Mesures basades en la natura són aquelles en les quals intentem, per exemple, doncs, augmentar aiguamolls, no fer infraestructura dura, no? Que diríem, i s'està mirant això, necessitem millorar els sistemes d'alerta primerenca. Tot això requereix temps. I això s'ha de fer ara, en temps, diríem, en aquest moment en què no estem ni en situació d'inundació ni en situació de sequera. Perquè quan estem davant d'una situació de risc imminent, en aquest moment no tenim temps per modificar els hàbits. No tenim, fins i tot en el moment de l'emergència, les persones, la forma en què actuaran realment és moltes vegades desconeguda. Necessitem preparar la gent abans, no? Per tant, és quan es té que fer tota la preparació, tots els protocols, tots els compromisos, tots els possibles intercanvis entre xarxes, és ara. Enllaçant amb el que diu de Carme Llesat, enllaçant-ho, em ve al cap, em diuen que m'aproximi al micro, a veure, que també estem fent les coses malament. Les fem bé, però també hi ha qui les fa malament, perquè hi ha molts interessos pel mig. És a dir, amb la Dana de València, o amb tempestes a Catalunya, veiem que aquelles aiguats, aquelles rialades que han baixat per depèn de quins llocs, doncs s'han agreujat perquè hi havia una autopista, o perquè hi havia un mur, o perquè hem asfaltat tot. Clar, si hi ha asfalt, l'aigua llisca més ràpidament i, per tant, arriba més ràpid a un lloc i provoca més danys. Amb la Dana de València hem vist com, a veure, va ser extraordinari. Penseu que a la ciutat de València, durant les inundacions, van caure 2 litres per metre quadrat. A sota els arbres estava sec. Hi ha 20 quilòmetres que hi ha entre 500 i 700 litres per metre quadrat, entre 20 i 50 quilòmetres. Clar, allò no hi ha qui ho aturi. Llavors,
hem de reaccionar i no tornar a fer, no tornar a ensopegar amb la mateixa pedra. Malauradament, sembla que aquí els polítics tenen molta responsabilitat i han de fer-ho bé i no tornar a urbanitzar llocs on hi ha possibilitat d'inundació, en llocs que són inundables. Hi han sortit alguns alcaldes, per exemple, tant del País Valencià com de Catalunya, que han dit, mireu, tantes vegades hem tingut destrosses a la façana marítima que ja anem a deixar d'urbanitzar-ho. No urbanitzem-ho, deixem-ho tal qual. Per què? Perquè és que vindrà una altra llevantada com el Gloia i tornarà a haver-hi, tornarà a haver destrosses, etc. I, per tant, aquesta pot ser una solució, és a dir, no tornar a asfaltar, no tornar a posar passejos, cotxes, etc. i xiringuitos a llocs on pot arribar un temporal o una inundació. Jo crec que això és important, igual que amb això podria allargar-me molt, no? Però, per exemple, els càmpings, on estan situats, que no hi hagi un risc d'inundació. Tots ens en recordem del càmping de la tragèdia de Biesques, a Osca, l'any 90 i tants, a mitjans dels 90, amb moltes víctimes mortals, un càmping amb una inundació que es van portar tot Déu que es va trobar. I per últim, et passo per anar parlant de més coses. Mira, és que m'ha vingut al cap quan començava al principi un exemple d'aquesta enorme irregularitat que abans t'ho explicava, abans de començar la gravació. El 2018, no fa tant d'això, fa 6 anys, la ciutat de Barcelona i altres localitats de Catalunya, sobretot de l'àmbit de la ciutat de l'àrea metropolitana de Barcelona, però també d'altres de la província, va ser el més plujós de la història. Des d'aquí hi ha dades. Tenim dades del doctor Doctor Salvà i Campillo. Imagina't, del segle XIX. Sí, tenim dades des de 1780. Des del 1780, doncs, segons... Des del 1914, segur, que és des de quan tenim dades de l'Observatori Fabra, però també mirant hem vist que no havia plogut mai tant. El 2018, 1.057 litres per metre quadrat, al centre de la ciutat de Barcelona. 2018. 2023, 2022 i 2023, l'anys més secs des de l'any de la fam, que va ser el 1816 o 1817. Va haver una gran sequera entre 1812 i 1818 aproximadament, i l'any de la fam queda al mig. Sí, perquè va ser tot un període que no va ploure a Barcelona. O sigui que en 6 anys hem passat del rècord de pluja al rècord de menys pluja. És algun dels exemples que comentàvem d'aquests extrems, que cada cop són més extrems. Sí, aquests extrems, doncs, ho ha comentat molt bé, ho has comentat, ja ho has explicat, però perquè tingueu una idea de dades, no? L'any passat ja es va superar a tot el planeta a la temperatura de 1,5 graus. Recordeu que 1,5 era la temperatura que deien a la COP de París que no volíem que superés. A París es parlava, evidentment, de la mitjana de 30 anys. L'any passat va ser 1. L'any passat es va arribar a 16 graus. Però si ja comptem l'any passat, el 2024 i el 2023, la mitjana de la Terra ja va superar els 15 graus. No? I tot apunta a que seguirem amb aquesta tendència creixent. Per tant, això el que implica doncs, és que hi hagi més vapor d'aigua a l'atmosfera i també, tornant a unes dades, l'any passat van trobar que l'atmosfera havia augmentat amb més de 4,5% la humitat que hi havia, és a dir, comparada no amb el període preindustrial, sinó comparada amb la dècada anterior. Un 4,5% més d'humitat en tot el món vol dir que tenim moltíssima aigua. Però la caiguda, la precipitació d'aquesta aigua dependrà de molts altres factors, no? Com ens ha comentat l'Alfred fa un moment. I el que es marca més és aquest caràcter torrencial, aquest caràcter, en el cas del Mediterrani, considerat un hot spot del canvi climàtic perquè la temperatura augmenta més ràpidament que la mitjana mundial i perquè, a més, té aquest clima que marca aquesta irregularitat, doncs cada vegada serà més marcada. I certament el que ja estem detectant, i avui mateix ho comentaven, no? Avui havia una alerta
En alguns llocs ha plogut localment molt intensament i aquí no. Això era típic, tenir aiguats locals, però sí que ara ja tenim proves, tenim evidències de que aquests aiguats locals actualment són més intensos del que ho eren abans, no? I, clar, podria ser una variabilitat? Podria ser, però la justificació física està darrere. Per tant, tot està en consonància amb el que s'esperava, no? Per tant, és la qüestió aquesta, aquest podcast, jo el trobo, aquesta col·lecció de podcast, el trobo molt interessant i que, a més, serà molt formatiu, perquè, com heu dit vosaltres, heu anat escollint persones que jo quan he vist els trossos deia bé, m'interessa conèixer més, per exemple, el problema de la gestió. I parlant de gestió, el que ens haurem de trobar és que necessitem solidaritat hídrica. La gestió no serà fàcil perquè hi ha hagut una pregunta que sortia, no? La gent està concentrada on hi ha més aigua? Doncs probablement no. On hi ha precisament la major concentració de persones a Catalunya es troba a la costa, la major. I la costa és on tenim, diríem, menys fonts d'aigua. Tenim pous, efectivament, que sabem que una gran part d'ells està contaminat, tenim el problema de la salinització, la intrusió marina, però tenim a més el problema dels aiguats. Per tant, podríem dir tot el contrari. La major part de la població de Catalunya està localitzada en zones de risc, ja sigui de risc de sequera com de risc d'aiguats, no? A part, després, hi ha del que voldria dir l'agricultura, que és on necessitarem més aquesta solidaritat. Sense oblidar-nos, per tant, de la necessitat de cercar noves fonts d'aigua, de tots els tipus, de conjugar el desenvolupament sostenible amb les necessitats hídriques, amb la necessitat de l'agricultura. Hem de veure el problema, l'ocupació de plaques solars en zones de regadiu, doncs és una qüestió que està sobre la taula, hi ha que mirar-lo, perquè pot ser molt sostenible una placa solar, però hi ha que veure on la instal·lem, perquè una zona de regadiu serà molt important per nosaltres. Els embassaments, la gestió de l'aigua dels embassaments, tot això requerirà sempre pactes, comprensió i solidaritat entre interregional, no? En el nostre cas. Bé, ens queda el moment. Quant de temps ens queda? Vull dir, per mal, doncs vaig ràpid i així et passo la paraula. És que potser, doncs, per acabar, m'agradaria insistir una miqueta a veure, per no ser derrotistes, per no posar més problemes, perquè és un problema, lògicament, aquests extrems meteorològics, anem a intentar trobar solucions. Hi ha solució, es pot revertir no el fet d'estalviar més aigua, etc., que tot això ja se'n parlarà a través d'aquests podcasts tan interessants, sinó l'arrel del problema, és a dir, l'escalfament del planeta es pot revertir. Jo sóc una miqueta optimista. Jo crec que encara hi som a temps. Hi som a temps. Però, clar, no depèn de mi, si fos per mi, més d'un es queixaria, això segur. Però depèn dels polítics que tenen la paella pel mànec. I són els que posen les lleis, i són els que diuen, doncs mira, a partir d'ara, menys cotxes i molt més transport públic. A Catalunya una de les solucions és el transport públic, hem d'apostar pel transport públic, però clar, és molt fàcil dir, no agafis el cotxe, però a veure, si vius a Sant Boi de Lluçanès i has d'anar a Barcelona, si no agafes el cotxe, vas en patinet. Per tant, és a dir, el transport públic és molt important i es pot revertir aquesta situació, però esclar, és un canvi d'hàbits tremendo, enorme, per part de totes les societats de tot el món, que ja estan començant a fer coses. Hi ha alguns països que estan començant. La Xina mateix està canviant alguns hàbits. No és l'exemple millor, però està canviant alguns hàbits. Però, clar, amb personatges com el Trump i tots aquests que tornen a apostar pel que seria fet fins fa 20 o 30 anys, que és més petroli, més tal, més qual, perquè hi ha poderosos caballeros del dinero, que deia Quevedo, no? Doncs, esclar, si hi ha tants interessos, doncs malament anem.
I si tenim aquí a Catalunya i a Espanya polítics que neguen, polítics importants, de renom, que els vota molta gent, que neguen el canvi climàtic, que diuen que sempre ha fet calor, com l'Ayuso, com l'Abascal, com l'Esperanza Aguirre, fan molt mal perquè la ciència la tiren per terra, la matxaquen. No, si sempre he hecho calor, hombre, sempre ha llovido. No, tu mateixa. Bé, aquí jo afegiria, efectivament, és molt trist el veure com el negacionisme s'està extenent. Quan no és negacionisme hi ha altres solucions que tampoc per mi serien acceptables, com seria el col·lapsisme, arribem quan abans al col·lapse i després d'aquí tornaran a sortir de les cendres algunes persones, alguns éssers que se salvaran i altres no, o doctrines que el que consideren és que amb la tècnica tot ho podrem arreglar, no? El que li diríem el tecnooptimisme. Per tant, clar, ens movem en aquest món amb un augment de negacionisme, amb un problema de l'ús o mal ús de les xarxes socials que s'utilitzen en moltes ocasions per modificar, per fer córrer fake news i, evidentment, és una situació que tenim conflictiva, però jo no em voldria quedar en que els polítics són els que poden solucionar-ho. No, som tots. I aquí la meva crida és que tots i totes hem d'estar compromesos, més encara. No tenim dret, amb el coneixement que tenim a la nostra època, de no fer res. Ni per les generacions futures, ni per la nostra pròpia generació, no trobes on hi ha moltíssima gent que ja està patint. No trobes que estem una miqueta dormits? Que hauríem d'espavilar-nos i sortir al carrer dient prou ja d'això? Clar, però llavors aquí està, sí, plenament, però no és sortir al carrer, és canviada. El tema és... els polítics al cap i la fi els votem. Aquí estem, perquè hi ha països que no són democràtics, però aquí sí. Per tant, això seria una cosa molt important. Evidentment, després exigir als polítics que complissin. Val? Llavors, però necessitem nosaltres canviar els nostres hàbits. Hi ha un tema molt important, necessitem canviar els hàbits de consum. No podem seguir consumint tant com consumim. Però les persones no són conscients del que implica, per exemple, la fast fashion. No? S'ha duplicat la producció de roba i aquesta és una de les grans fonts de contaminació atmosfèrica de CO2, però no s'és conscient. Per tant, evidentment, tenim que sortir al carrer, però tenim que nosaltres dir, molt bé, m'ho plantejo, aquest cap de setmana els alumnes, jo us puc dir que els alumnes em diuen no vindré a classe el proper dijous o divendres perquè va sortir un vol que estava molt bé de preu i me'n vaig a passar 4 dies fora. Perdó, estem parlant, 1, de que estàs a la universitat. 2, que és una universitat pública que l'estan pagant perquè tu puguis venir a classe. I, per tant, la teva obligació és venir a classe. I 3, i què passa? Per què té que haver-hi un viatge que costa 4 duros per anar-se a un destí desconegut? Seràs més feliç per agafar l'avió i fer aquest viatge? Per tant, clar, ens enfrontem amb una situació molt difícil perquè és una mica anar en contracorrent d'una societat que premia l'individualisme, que premia el consum, que premia el més, la immediatesa. Per tant, bé, és el nostre paper, per això estem aquí, no? Però, sobretot, no dir que ho resolguin els altres, o no dir, com tenim el Trump, és un desastre, reconeixo, però està aquí. Però no podem justificar, doncs molt bé, en realitat també hi ha que dir que s'estan fent més coses de les que pensem. Sí, com tots nosaltres hem tingut l'oportunitat, tu mateix, hem anat de vegades a fer xerrades, jo ahir estava a la Cambra de Comerç, altres dies he estat a entorns d'escoles, i s'està fent, ja sigui perquè la llei ho marca, ja sigui per motius de conscienciació, però, evidentment, és molt lent i hi ha una lluita entre aquest hem de buscar solucions sostenibles, solucions, el que diuen empreses sostenibles econòmicament, però també amb el medi ambient i també amb els seus treballadors, doncs bé, hem d'apostar per aquesta sostenibilitat global.
Gràcies, Alfred i Carme. Seguim que seria interessant escoltar-vos. Com sempre, mereixeria de més temps, perquè una reflexió porta a l'altra i segurament no, són situacions complexes amb solucions també complexes, i a vegades és el que ara és difícil d'explicar. També ens ho hem trobat amb el podcast, no? D'una solució, un problema difícil segurament no té una solució fàcil, i també una explicació que no és immediata, que no pot ser ràpida, i en qualsevol cas, com a mínim això, no? Que ens comencem a plantejar aquestes preguntes que ens dèieu, què hi podem fer davant d'aquests reptes que hi són, que ens venen i que possiblement empitjoraran. Tampoc cal alarmar a la gent o ser molt catastrofistes, però com a mínim sí activar-nos, no? Que és el que pretenem fer. Gràcies a tots dos per haver acceptat la invitació d'acompanyar-nos, d'haver participat en aquesta iniciativa, i senzillament recomanar-vos que l'escolteu, que escolteu el Quatre Gotes, i que a partir d'aquí doncs, veurem si comencem. Segurament nosaltres no activarem cap canvi de consciència col·lectiu, però haurem posat la nostra gota, la nostra llavor en la causa. Gràcies per haver vingut.